Buscamos un lugar especial, sorprender con un regalo original, llegar tan lejos como hemos soñado. Todo lo que deseamos y necesitamos lo buscamos en un mismo lugar, Internet, incluso la salud. Como pacientes queremos conocer más sobre un diagnóstico, encontrar al mejor especialista para nuestros hijos, compartir nuestra enfermedad para ayudarnos a vivir con ella, a superarla. El acceso a la información nos da seguridad para tomar decisiones. En España, el 80% de los pacientes busca información sobre su enfermedad en Internet. ¿Y tú? ¿De qué manera estás presente en Internet? Puedes crear una web. Explica quién eres, qué haces y por qué eres diferente. Utiliza los directorios médicos, cada vez más relevantes para los pacientes. Hazte visible, trabaja tu posicionamiento en buscadores y tu presencia en redes sociales. Cuidar tus contenidos es cuidar la imagen que das. El mundo es digital. Pásate al otro lado. Bueno, doncs ja us diré que a més de passar-vos a l'altra banda, el món digital, és que el món no és digital, no només és digital, el món és mòbil. Ara, petita confessió per part de tothom, aixequem mans. Què portem sempre a prop nostre? Què mirem a primera hora del matí? I quan ens n'anem a dormir? Què és l'últim que fem? Mirem això? El món és digital. I un altre exemple. Quants de vosaltres veieu la tele? Quants veieu la tele amb el mòbil o l'iPad al costat? Per què ho fem? Perquè estem veient el futbol i a mitja part volem veure què diuen els diaris del que està passant. Perquè estem veient una pel·lícula i no ens en recordem de l'actor que surt com es diu. Sempre portem el mòbil enganxat. Doncs amb sanitat també. No és diferent com diu el vídeo. Llavors, jo avui us porto, primer li deia receptes, però no m'he atrevit a dir receptes i al final li hem dit passes. O sigui, 6 passes per tenir en compte com tenir una bona presència digital. Veureu que dintre d'aquestes 6 passes faig servir un exemple. I a l'exemple he aprofitat, ja que estem treballant amb els nostres anfitrions, i veureu els exemples de quirúrgica, de la feina que nosaltres, conjuntament amb tot l'equip de quirúrgica, portem fent des de ja fa uns anys. Comencem. A veure si me'n surto jo amb això. Pas número 1. Pensa en el teu client o pacient. Segurament aquesta és la més important. El nostre pacient busca, cada cop sent el nom li recomana un de nosaltres, un metge, de seguida busca a internet. Vol saber sobre la seva malaltia, vol buscar solucions. I nosaltres com hem d'actuar en aquest sentit? Com dic, posem els exemples de quirúrgica i hem fet servir aquí el nom del doctor Raventós. Jo busco doctor Raventós a Google, que és el que fem tots com pacients, i què surt? Doncs el doctor Raventós surt amb la seva pròpia web, que és la web de quirúrgica, i surt amb el que nosaltres diem partners, a Doctoralia, a Top Doctors, amb els directoris mèdics amb què nosaltres tenim relació i també treballem el nostre posicionament, això que en diem perquè Google apareix en les primeres posicions. Veureu més a baix, també encerclat o enquadrat, que ja diu que és expert en tiroides. La primera pàgina només em parla d'ell, sinó que a més em diu quina és la seva àrea d'expertís. Si busquem per malalties, cosa que també fan el pacient, quines malalties tractem, doncs tornem a sortir amb cirurgia de tiroides, tornem a sortir amb quirúrgica ben posicionats a Google. I si busquem alguna cosa com una de les coses que preocupa el pacient quan fa una cirurgia de tiroides, que pot ser la cicatriu, també apareixem amb la nostra web. Això us diré que no és fruit de la casualitat. Això és feina. És feina de saber qui som, què volem, com ho expliquem, quins continguts fem servir i també té un component tècnic, no us ho negaré. Però tots podem fer, aquí està la prova. Així que, número 1, pensem com el nostre pacient. Pensem com parlen, com pensen, com demanen les coses que busquen per poder donar la nostra solució. Número 2, no estem sols.
estem, amb aquesta paraula em sembla que l'entorn mèdic a vegades no ens agrada gaire, però és que som en un mercat i estem competint i potser alguns de vosaltres competiu entre vosaltres. Llavors, aquí surt, com deia l'Ignacio, que és això de la marca personal, és el personal branding barrejat amb la marca del que són les nostres companyies. Pensem altre cop, si el pacient ens busca per al nostre nom, perquè al final es posa en mans d'una entitat, etc., però es posa en mans d'un metge, un cirurgià, etc., doncs hem d'equilibrar o hem de treballar tant la nostra marca personal com la marca de l'organització allà on estem treballant, o som socis, etc. Llavors, què és el més important? El més important és que transmetem el que hi ha online el mateix que l'offline. Tots vosaltres teniu una trajectòria d'anys que voleu que internet sigui el mateix. Tots que ja ha quedat palès que tenim una mitja d'edat una mica alta, oi, Àlex? Doncs la tele abans, si no estaves a la tele no eres ningú. Doncs ara, si no estàs a internet, no ets ningú. I com a marca has de ser diferenciable. Això que nosaltres en màrqueting li diem Unique Selling Proposition, o sigui, el que et fa diferent a tu respecte dels altres. Pensem que venem productes i serveis. Sí, ja sabem que venem tractaments i cirurgies, i tenim cura del pacient, etc., però també són productes, també són serveis que hem de vendre i comunicar com tal, amb missatges de màrqueting, amb missatges que connectaran amb els pacients. Expliquem una història, això que en diuen de l'storytelling. I aquest matí hem tingut un exemple d'un storytelling que jo no havia vist, però que em serveix perfecte, que és el de la pel·lícula que ha ensenyat l'Albert Serrà de Mejor Impossible. Mejor Impossible era. Segur que a tots se'ns ha quedat aquell trosset de pel·lícula per explicar, o sigui, per il·lustrar el que ens estaven explicant. Un exemple claríssim de storytelling. I el vídeo aquí és el rei. El 60%, no sé si sabeu aquesta dada, el 60% dels continguts que es veuen a internet són en vídeo. I el fenomen youtubers, que no sé si coneixeu, doncs cada cop n'hi ha més i més i més, o sigui que això va a més i no a menys. I per últim, ofereix una experiència. Aquesta torna a ser una paraula així ara que està molt de moda. Oferir una experiència no és un servei o un producte, sinó tot un envoltaire, un envoltament, com es digui, del que estem oferint. Què recordarà el pacient de nosaltres, com l'hem atès, les esperes que han tingut, la informació que hem donat, com els hem explicat, etc. Aquí tenim altre cop exemples de quirúrgica amb què a la seva web equilibren, si veieu, la identitat, aquest personal branding dels metges amb les unitats d'especialització que són els productes que quirúrgica ven. I allà teniu un exemple de l'offline, o sigui, on i offline, com dic, també va connectat. Així que número 2, hem dit, no estàs sol, estàs competint en un mercat. Número 3, fes-te visible. Si tenim les coses molt ben muntades però ningú ens arriba aquí, doncs tampoc anem massa bé. També hem de posar recursos i mitjans per poder-nos fer visibles. I aquí el món, com us he dit, és de vídeo i altre cop l'exemple de quirúrgica. Tenen una biblioteca de vídeos de com expliquen tractaments, responen a preguntes freqüents, vídeos com per exemple el d'avui, s'estan registrant aquest fòrum perquè després tots els que som aquí i els que no hi som puguem consultar les ponències d'avui. Després, la part de la promoció. A part de la promoció, l'email marketing, les webs, que ja ho hem vist, la publicitat, Google AdWords, que ens permet afinar molt bé, Facebook Ads, i després les xarxes socials. Hem de ser-hi, no hem de ser-hi. Doncs no tenim una resposta definitiva per cada un. O sigui, depèn del tipus de tractaments o del tipus d'oferta o etc. que tinguem. Com us deia, el mòbil, de fet, hi ha estudis que diuen que el consultem 150 cops al dia, Déu-n'hi-do. Però què vol dir això? Que hem d'adaptar tota la nostra comunicació als mòbils. A mòbil, a iPad, etc. I això, no sé si haureu sentit aquesta paraula, li diem responsive. Qualsevol cosa, mai de la vida que aneu a comprar una web, etc., responsive. Número 4. Així, número 3, repassem, fes-te visible. Número 4, mesura tot el que fas. No tenim ni cap consultor ni cap ningú té una bola de vidre que digui això t'anirà així. Internet justament ens permet modificar, mesurar, etc. i anar millorant amb el temps.
Aquí torno a ensenyar algunes dades, més que dades gràfiques de quirúrgica, perquè no hem posat els números, i veiem que en la web, per exemple, veiem l'evolució de les visites. Diu, sí, això és una dada que està bé, visites, quanta gent ens arriba, però a nosaltres ens interessa més lligar les visites als productes que nosaltres venem, que és el que heu vist a la web, i és el quadre que teniu a la dreta. Però arribem més enllà encara. Nosaltres el que volem saber al final és quanta gent ens ve a la consulta i quanta gent acabem tractant, operant, etc. I això és el que veieu amb aquest altre quadre, que és les persones que arriben on tenim nosaltres els consultoris i també amb un botonet que posa Solicita tu visita. I de fet aquesta última pujada que es veu de visites és perquè ara que hem passat la web a responsive l'hem canviat de lloc, el botó de la visita, si l'hem encertat. S'han empujat moltíssim. O sigui que és una mica prova i error. Aquí també, naturalment, mesurem el que ens donen els partners i, per exemple, també l'email marketing. Potser reconeixereu l'email del mig, que és el que vam fer servir per convocar-vos a tots aquí, i no només n'hem fet un, sinó que n'hem fet, em sembla que han estat 5 al final, com per convocar-vos i explicar-vos una mica de què parlaríem avui. I aquí veiem 2 dades principals, que és l'índex d'apertura, que aquesta del fòrum ha estat, aquesta primera va ser quasi el 30%, i el que en diem el CTR, que és click-through rate, que és el botonet que diu inscriu-te. I això va ser un 10% d'aquesta primera que vam enviar. O sigui que tot això, el que us vull dir amb això, és que tot això ho anem mesurant, anem veient i anem modificant segons el que funciona o no funciona. O sigui, número 4, mesura-ho tot. Número 5, si ho mesurem, actuem sobre el que mesurem. O sigui, que el que funciona, més, i el que no, deixem-ho córrer. Número 5, llavors, aprèn i ajusta. I número 6, ja per acabar, envolta't de bons professionals. Aviam, aquí què volem dir amb això? Tinguem equip intern o extern, m'és igual. Però això és estratègic, això ens ho hem de prendre en sèrio. I aquí, con tot el carinyo del mundo, el becari no ens serveix. I aquell veí, amic, cosí que tinc que sap d'internet, tampoc. Aquí és un esforç d'equip, de professionals que saben de màrqueting i saben d'internet, juntament amb l'esforç dels propis integrants de l'equip que estigui treballant, que vulgui avançar amb aquest camí. I amb això em sembla que ja he acabat.